Bona tarda, president, diputades, diputats, diputat en singular, senyora Rosa Ibarra. Emergència sanitària, efectivament, emergència econòmica, emergència social. El conjunt de membres del govern i crec que d'aquest Parlament coincidim en que l'impacte social de la pandèmia ha estat molt significatiu precisament en l'àmbit de l'habitatge. Sovint es parla de les conselleries que toquen temes socials. Jo sempre reclamo que el Departament de Territori, efectivament, amb tot allò que fa referència a transport públic i habitatge, també és una conselleria de l'àmbit social. Podem afirmar que amb les mesures impulsades pel Govern de la Generalitat i també des de l'Estat s'ha fet una feina necessària per a contenir el brutal impacte provocat pel necessari confinament i les conseqüències, evidentment, econòmiques que han tingut en les famílies i, per tant, la seva impossibilitat de continuar pagant lloguers o hipoteques. Aquest no és el moment de repassar totes les mesures que en el context del Real Decret de l'estat d'alarma s'ha impulsat durant setmanes a cop de decrets. Ja hi haurà temps per analitzar si tota la centralització de la presa de decisions va ser encertada o no per gestionar els múltiples àmbits en què les competències estaven i estan en mans de les comunitats autònomes. Ens hi referirem en algun cas als efectes negatius d'aquesta centralització, però alhora també volem valorar el que la Generalitat ha fet, vostè m'ho reclamava, per a condicionar, per a orientar precisament el que moltes vegades a cop de decret enfocava les decisions que es prenien des de Madrid. La primera qüestió que voldríem posar en relleu té a veure amb el problema dels desnonaments. A Catalunya venim d'uns anys en què la mitjana de desnonaments no ha baixat dels 13.000 desnonaments anual i per això la nostra primera actuació, el 13 de març, per tant estem parlant dels primers dies en què ja vam decretar l'emergència, encara no hi havia estat d'alarma, vaig enviar una carta, vam enviar una carta al president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya demanant la suspensió de tots els procediments judicials que impliquessin desnonaments i llançaments assenyalats en els dies posteriors. Així ho va entendre el govern, que ho va demanar per carta, això ho va acordar també el Tribunal el mateix dia. I d'aquesta manera també es va incorporar en el Real Decret 11/2020 quan l'article 1 suspenia el desnonament i establia la suspensió dels desnonaments i llançaments. Per tant, vam marcar el camí a fer. No podia ser de cap altra manera impedir que en un moment en què el confinament servia per salvar vides, que famílies afectades per processos de desnonament haguessin d'abandonar els seus habitatges per un procediment judicial obert. Avui hem tingut notícies d'un desnonament a l'Hospitalet i hem engegat totes les mesures de les que som capaços per esbrinar per què no s'ha aplicat el decret de mesures urgents del Govern de la Generalitat i també el Real Decreto de l'Estat. Una vegada cobert aquest aspecte, el d'evitar desnonaments, sabent que en això es compartia sensibilitat entre els diferents nivells de les administracions, des de la Generalitat vam abordar efectivament una altra qüestió que és, vostè feia referència, al parc públic de la Generalitat. Així vam acordar la moratòria en el pagament de lloguer i les quotes d'amortització d'habitatges i locals gestionats per l'Agència Catalana de l'Habitatge, en moltes ocasions Patrimoni de l'Institut Català del Sòl. Aquesta moratòria afecta a més de 20.000 habitatges, pràcticament 23.000, amb un impacte econòmic estimat de 3 milions d'euros mensuals, en un ajut, efectivament, a retornar fraccionadament. Però vam ser pioners a tot l'Estat. Les famílies que resideixen als habitatges de parc públic, de manera universal, veien reduïda la seva despesa, la destinada al pagament de lloguer des del mes d'abril i fins al mes de juny. La moratòria permet ajornar el pagament de quotes i retornar les 3 mensualitats de forma fraccionada. El perllongament de l'estat d'alarma ha fet que ampliéssim aquesta moratòria i, evidentment, haurem d'analitzar també vulnerabilitats sobrevingudes per tal d'aplicar, si s'escau, condonacions. El 20 de març, prèviament a l'activació d'aquesta moratòria, el Departament ja anunciava que, atesa la situació d'excepcionalitat, avançava amb les ajudes, també em feia referència als ajuts ordinaris de lloguer a persones grans de més de 65 anys i també a dones que han patit violència masclista. 10.000 beneficiaris, 14,5 milions d'euros. He esmentat a l'inici d'aquesta intervenció que la centralització de les decisions ha provocat que en molts àmbits la gestió del dia a dia fos més lenta perquè havia de passar per Madrid i ens hem trobat també amb la ingent feina de vegades d'interpretar el que volia dir el Govern de l'Estat en els BOE que periòdicament publicava. Ho hem fet, per exemple, amb la moratòria hipotecària, que s'ha hagut d'interpretar, també amb els ajuts al pagament de lloguer, tant amb els microcrèdits avalats per l'ICO com amb els ajuts directes a lloguer per l'impagament de lloguer, efectivament, per l'impacte econòmic de la Covid-19. Vostè em feia referència a aquesta partida extraordinària de 100 milions d'euros. En totes i cadascuna de les mesures aprovades en aquest Real Decret hem fet un exercici d'interpretació i d'explicació clara i transparent a la ciutadania. És el que ens toca. Hi ha coses que no han acabat de funcionar tot bé i els vull posar 2 exemples. De les mesures adoptades en aquell decret llei,
les anunciades, les que fan referència als microcrèdits i als ajuts directes al lloguer, una encara no funciona, i l'altra ha tingut una dotació irrisòria, com més endavant resumiré. Estem a punt d'arribar al final de l'estat d'alarma, han passat 2 mesos i mig des d'aquell Real Decret Llei i els microcrèdits per ajudar els llogaters no s'han desplegat, perquè hi ha entitats financeres que encara no s'hi han sumat i, efectivament, sense això no tenim constància que s'hagin començat a gestionar aquests ajuts a particulars directament. I de l'altra, i ho vam advertir des del principi, els ajuts directes, que era a partir de la modificació del Plan Estatal de la Vivienda, amb aquests 100 milions d'euros, només 14,5 milions han estat per Catalunya, malgrat que Catalunya suposa el 16,5% de la població de l'Estat i té segurament també en matèria de mercat de lloguer, hauria de tindre una correcció a l'alça, una mitjana de rendes de lloguer superior a la de majoria de territoris. I per això, des d'un primer moment, vam adreçar-nos al Ministeri sobre la necessitat d'ampliar la dotació a compte de fons extraordinaris que l'Estat estava habilitant per actuar per aquestes ajudes directes al pagament de lloguer, aquests 14,5 milions d'euros que eren i són insuficients per les noves necessitats de la pandèmia i també de les preexistents. En les trobades que el president Torra ha anat fent també amb el president Sánchez, aquestes trobades dominicals amb tots els presidents de les comunitats autònomes, també ho hem posat sobre la taula. Malgrat tot, vam, evidentment, al moment de rebre la transferència, vam activar via resolució del Departament de Territori el que era el sistema amb el que les persones, les famílies que volguessin disposar, que haguessin de disposar d'aquests ajuts, presentessin sol·licituds. Ho vam començar amb un sistema de subvenció sense concurrència competitiva, resolent per ordre de la presentació, amb la documentació completa i correcta i fins a exhauriment de la dotació pressupostària. Ho vam regular també amb uns paràmetres adients al mercat de Catalunya, amb 750 euros mensuals com a molt a Barcelona ciutat i la demarcació de Barcelona. La línia preveia que l'ajut s'atorgaria per cobrir els rebuts de 6 mesos, entre abril i setembre de 2020, i, per tant, vam pensar que això ho podríem tindre obert entre el 19 de maig i el 30 de setembre. Vam obrir la convocatòria, efectivament, el 19 de maig i només 10 dies després ens hem vist obligats a suspendre-la cautelarment, vostè en feia referència, perquè hem rebut 15.500 sol·licituds. No m'estendré amb l'explicació per demarcacions, però aquest important nombre de sol·licituds presentades suposa un doble repte. Primer el de gestió, 15.500 sol·licituds són moltes a gestionar, i l'altre, efectivament, és l'aspecte econòmic. Comptem només amb 14,5 milions d'euros, així ho hem denunciat des del primer moment. Amb això cobriríem només l'import d'un mes d'aquestes més de 15.500 sol·licituds, suposant que totes fossin correctes, suposant que totes fossin favorables i totes es demanessin per l'import màxim establert per cada àmbit territorial, que tampoc ha de ser així. I, efectivament, altres comunitats autònomes han passat ajuts ordinaris del Plan Estatal de Vivienda a aquests ajuts específics. Nosaltres creiem que això no ho havíem de fer, perquè havíem de mantenir els ajuts ordinaris que tenim activats ja i que suposen 20 milions d'euros al marge de les específiques per la Covid-19, o que s'havien de poder utilitzar els romanents del Plan Estatal. Nosaltres això tampoc hi estem massa d'acord, creiem que en tot cas el que s'hauria d'habilitar és el fons d'eficiència que havíem tingut en altres circumstàncies, en altres moments polítics, per precisament poder aprofitar més aquests diners les comunitats autònomes amb més necessitats, i Catalunya sempre accedia a aquests fons d'eficiència. Això s'ha eliminat i ho ha eliminat l'actual govern de l'Estat. En tot cas, si fem la previsió a l'escenari dels 6 mesos que cobreix la línia d'ajuts, ens trobem un potencial màxim, només amb les presentades en aquests 10 dies, abans de suspendre, superior als 64 milions d'euros, i l'Estat ens va transferir 14,5. Per tant, aquí hi ha un decalatge molt important. Sabem que són setmanes i mesos en els quals les necessitats es multipliquen. En emergència sanitària, com veiem cada dia, en suport a les empreses, ajudant-les per reactivar l'economia, en escoles, amb l'increment de professorat, en transport públic, que ha patit una davallada de la demanda provocant un forat de 500 milions d'euros, d'això també en podrem parlar algun altre dia. Insistim, les necessitats són moltes. Tanmateix, aquest és un govern que està al costat dels catalans i de les catalanes i que sap que l'habitatge és un bé de primera necessitat. Per aquest motiu estem satisfets de poder anunciar avui, des d'aquest faristol, que hem acordat amb el vicepresident d'Economia aportar 5 milions d'euros procedents del fons de contingència per contribuir a aquesta necessitat urgent, 5 milions que se sumaran als 14,5 transferits per part de l'Estat. Amb aquests 5 milions provinents de la Generalitat podrem arribar a més famílies, encara que no a totes les que voldríem, però sí a més llars del país. Reiterem que cal una aportació addicional de l'Estat i li demano, diputada Ibarra, que ens ajudi
que ajudi els ciutadans i ciutadanes de Catalunya que tenen dificultats en l'habitatge. Avui hem tractat d'explicar quina era la situació, però sens dubte necessitem que des del Govern de l'Estat s'augmenti substancialment la partida dedicada a ajuts específics al pagament del lloguer. Gràcies.